de la charla es protégete del calor y cuida tu vida. De dar unas recomendaciones a la gente mayor para que en las horas de máximo calor no salgan a la calle, beban mucha agua, para protegerse del calor. Llevan gafas de sol, ropa ligera, sombrero, pues para, más que nada es para no les dé un golpe de calor y luego tenga consecuencias el que salgan a esas horas de cuanto más calor hay en el dia. Al País Valencià, així a l'Alcúdia, ve l'estiu, les temperatures pugen moltíssim, fa moltíssima calor i n'hi ha riscos importants, sobretot per als grups d'edat, de gent gran i xiquets, de que el cop de calor pugui afectar d'una manera important, fins i tot fins a la mort. Informar a la gent de les conseqüències que pot tindre un cop de calor és vital. I què millor que la gent avui vinga, s'entere, s'informe i doni difusió. Fan activitat física intensa a l'aire lliure. A l'horta estan treballant en naus industrials allà dins, que a temperatures de més de 50 graus. Els dies que fa molta calor pot provocar cops de calor, que és el que avui venim a informar. Avui us van a informar i en comptes que esteu així s'encarregareu de donar-li difusió a la gent que conegueu. Qualsevol dubte que avui puguen tindre i el puguen resoldre pot ser de vital importància. Vamos a evitar las horas de salir de casa en las horas cuando el calor y los rayos UVA apretan más, que son de las 12 del mediodía a 6 de la tarde. No sé si saben cuánto tenemos que beber mínimo al día. Y las personas mayores tienen menos sensación de sed que las personas de menos edad. Los niños y tal tampoco tienen mucha sensación de sed. Entonces a esas personas hay que animarles a beber. Lo mínimo es 1,5 litros diario. No sé si aquí se lo toman todos, pero 1,5 litros mínimo. Cuando tienen mucha calor, mareo, se ponen dolor de cabeza, pálpitos en el corazón, se marean, se quedan muy flojos, se desmayan, vomitan también. Sacarlo de la zona de calor a donde está la sombra, que beba agua, quitarle la ropa y secarle el sudor y más que nada que se airee. Però jo volia parlar-vos, com a psicòloga, volia parlar-vos un poc sobre els efectes psicològics. Pareixeria símptomes com una sensació de nerviosisme, es sentirien més cansats, més irritables. Ens queden encara 2 mesos durs d'estiu, nits que no es pot, bascoses que no es pot dormir, i la gent té que saber què pot passar-li i com ho pot evitar i què té que fer. No té que oblidar-me de la Creu Roja, que ha sigut qui ens ha proposat aquesta xerrada i que va encarregar-se a través dels seus tècnics de donar-la. I donar difusió del que sí han escoltat. És molt important.